aquella que el substitueixi, perquè diu, no, has de posar aquesta llei. El Diari Oficial de la Generalitat ha publicat aquesta setmana l'edicte amb l'acord de la Comissió Territorial d'Urbanisme de Tarragona del 9 d'abril d'aprovació definitiva del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Per tant, des del 26 de maig, el POUM ja és executiu i d'obligat compliment. Aquesta publicació era l'últim requisit perquè entrés en vigor el nou document. El POUM està redactat per un equip dirigit per l'arquitecte Estanislau Roca amb el suport dels serveis tècnics i jurídics de l'Ajuntament. Servirà per orientar el model de desenvolupament i l'expansió urbana dels diferents nuclis del municipi en les properes dècades. L'alcalde Alfons García en remarca la importància i destaca que és el resultat d'un llarg procés de treball que ha durat més de 4 anys. Afegeix que la voluntat de l'Ajuntament ha estat que el pla fos un document de consens polític i social i que per això s'han dut a terme accions de consulta i d'informació per facilitar la participació ciutadana. El POUM conserva l'essència del que el ple municipal va aprovar provisionalment el 19 de desembre de 2013, tenint en compte les al·legacions presentades i els informes de les administracions i organismes afectats per la tramitació i consistoris veïns. Les persones interessades en consultar-lo ho poden fer a través de la pàgina web de l'Ajuntament.